La comarca, els pobles i les persones del comtat són una de les coses que, com sabeu, ens preocupen en Pàgina 66 i volem saber més. Per això hem convidat, està amb nosaltres, ha vingut a Pàgina 66 a l'alcalde de Muro, a Rafa Climent. Benvingut a Pàgina 66. Tot un plaer. Que, bueno, és, a banda de ser l'alcalde de Muro, també és el president de la recentment constituïda Mancomunitat de l'Alcoià Comtat. Així és el nom oficial, no? Així és, és a dir, la Mancomunitat de l'Alcoià i el Comtat. I a mi m'agradaria que ens explicares, o sigui, que ens contares què és una Mancomunitat, què és aquesta Mancomunitat, quines funcions té. Bueno, breument dir que la Mancomunitat és la unió de diferents pobles d'un territori i té com a objectiu l'optimitzar al màxim els recursos d'eixe mateix territori. Després ja, si vols, parlarem d'objectius, però succintament eixa seria la definició i ara tenim que treballar per fer això realitat. I el funcionament un poquet intern d'eixa Mancomunitat, tu estàs com a president, perquè les persones que estan veient mos sàpien, a veure, ell és el president, ja ho sé, a veure, què més n'hi ha, o sigui, com funciona? És alcalde, es reuniu, no sé, com funciona això? Sí, anem a tindre una xicoteta estructura que ve basada en els estatuts que tenim aprovats en la mateixa Mancomunitat. A nivell polític n'hi ha una assemblea que la constituïm tots els alcaldes dels municipis mancomunats i un vocal. I els vots en eixa assemblea tenen a veure en la representació de cada municipi en funció dels concejals que té cada municipi. Per posar un exemple, si Alcoi té 25 concejals, l'alcalde vota com a 25. Si Muro té 13 concejals, votarà com a 13. Si Beniarrés en té 9, pues, la seva aportació en el vot serà 9. Això és el que diuen els estatuts. L'altra qüestió és que anem a intentar treballar per pur consens. És a dir, clar, res que algú no estigui d'acord ho tirarem endavant, perquè no hem de perdre de vista que és una qüestió de voluntats. A banda de l'assemblea, tenim la constitució d'una junta de govern en la que està representada per el president de la Mancomunitat, és a dir, la meva persona, i hi haurà dos vicepresidents. En principi estarà com a vicepresident primer l'alcalde d'Alcoi, Toni Francesc, i com a vicepresident segon Antonio Belda, que és l'alcalde de Banyeres. I a banda estarà l'alcaldessa de Benimarfull i també estarà l'alcalde de Cocentaina i l'alcalde de l'Alqueria d'Asnar. I aquestes sis persones són les que han de treballar pues dia a dia qualsevol projecte que tirem endavant. I també tindrem constituïda pues pronte el que s'anomena la comissió de comptes. En aquesta comissió de comptes també hi haurà sis persones que encara les tenim per definir en la seva totalitat i que pues tindran que portar també tot el seguiment econòmic de la mateixa Mancomunitat. I això podríem dir és la vessant política de la Mancomunitat que ve reflectida en els estatuts. I després anem a crear una mínima estructura de treball del dia a dia. Tindrem un secretari interventor, que en principi serà una persona, un tècnic, que treballa en l'Ajuntament d'Alcoi, perquè també volem optimitzar recursos per ahir, que no ens costi massa. El mateix personal que hi ha, redistribuir-ho, no? En la mesura que puguem, sí, i també tindrem que tindre alguna plaça de nova creació. Clar. És a dir, eixa persona, secretari interventor. Després també tindrem la figura d'un gerent, que hi té que ser per designació política. També volem, dintre de les possibilitats, quan isquen les subvencions d'ADLs, tindre pues, un agent de desenvolupament local que ens pot ajudar pues, a tirar endavant estudis i projectes conjunts. I també una altra persona que serà un administratiu a unes 20-25 hores per a el traure també tota la documentació del dia a dia. I això és la mínima estructura que tindrem i en la que començarem a treballar pues, de manera imminent. Intentarem aprovar-ho dintre d'un mes i a partir d'aquest moment pues, a treballar. I entre els projectes i les coses que les persones podem d'ací uns mesos
un desbore, quins són els projectes que esteu determinant? Jo el que sí que demanaria a la gent que tingués una miqueta de Paciència, paciència, no? Tranquil·litat. perquè pràcticament 40 anys esperant aquesta possibilitat de treballar conjuntament per un territori i que els polítics o els alcaldes o ajuntaments no havíem fet possible fins ara, quan van haver intents en els anys 70, en els 80, en els 90, fins i tot a principi del 2000, l'haver-ho aconseguit jo penso que ja és un repte bonic, no? I ara hem d'anar poquet a poquet per a fer-ho bé. Sí que és de veres que l'objectiu primari i necessari en aquests moments és l'ocupació. I per tant, sí que tenim un projecte comú que és treballar pues, per l'ocupació territorial. I ahir no sols volem anar els ajuntaments o els alcaldes mancomunats. Pensem que també n'hi ha una tasca darrere de la Càmera de Comerç, és a dir, en definitiva de tots els agents socials, les diferents associacions d'empresaris i comerciants que estan constituïdes, l'Escola d'Art, el Clúster de Disseny, el CEI, una part important també pues, per ajudar-nos a generar l'emprenedorisme en si, la universitat, pensem que tenim que anar tots un poquet de la mà i fer que generem llocs de treball. I això podríem dir és l'objectiu primer. Però n'hi ha altres objectius, no? Tenim que fer visible en poc temps, o almenys en esta legislatura, que la mancomunitat és rentable, és rendible per a tots els municipis. I probablement hi hagi alguns projectes que per mig d'economia d'escala puguem fer-ho rendible i a més que la gent ho veja. Per posar un exemple, pues el tindre un albergue caní mancomunat és important. El tirar endavant el servei de la brossa conjuntament pot fer-nos abaratir costos a tots els ajuntaments, perquè si ho fem de manera conjunta, segur que aquest plec de condicions és molt més econòmic que no fent-ho de Podeu manera apretar un poquet més, no? evident. I realment hem de fer estudis que ens diguen que això és rendible i tirar per el camí que els estudis econòmics ens diguen. Però n'hi ha projectes culturals, projectes a nivell turístic, n'hi ha gran quantitat de possibilitats i que ve marcat en els estatuts que poquet a poquet jo crec que anirem emprenent. I una de les qüestions que més sonen possiblement seria la de buscar un lloc, estudiar a on es podria i de quina manera fer un polígon industrial mancomunat. És un altre dels objectius, no? Això entraria dins de el treballar per a generar llocs d'ocupació. I és imprescindible d'una vegada per totes que deixem de mirar-se el melic i que busquem un lloc, independentment on estiga, si és muro, és muro, si és cocentaina, cocentaina, si és banyeres, on puga ser, que en uns criteris determinats ens diga com podem tirar endavant a nivell de despeses i d'ingressos un projecte comú de sòl industrial. Jo tinc que dir que des de Muro, en el Pla General, tenim més d'un milió de metres quadrats que nosaltres posaríem gustosament a l'abast de la comarca i tirar-lo endavant. Ara sí, tenim que tindre uns criteris, uns estudis damunt de la taula que ens diguen, pues anem a veure, a nivell d'aportacions, pues, la població que més habitants té que aportar més en un principi i després, si n'hi ha guanys, en rebrà més. Clar. Però tenim que anar treballant en possibilitats palpables i Clar, seria un polígon que no només seria al millor al que estem acostumats, un espai on van sorgint indústries, sinó una qüestió gestionada, no? ja ho crec, vull dir, és que el que no tenim que pretendre en estos moments és el generar sòl per generar-ne. Té que haver peticions ja de manera anticipada d'empreses que vulguin ubicar-se en un lloc determinat, perquè és que si no jugaríem a l'especulació, Clar. com de fet s'ha jugat en els darrers anys. S'ha generat molt de sòl, on han hagut molts guanys, però encara en molts, podríem dir, molts pobles, encara tenim sòl industrial per a cobrir en empreses. I això penso que no està gens bé,
perquè al final el sòl industrial no té l'objectiu que és el de generar empresa i generar llocs de treball i a més fer que l'economia productiva en aquestes comarques pues, vaja creixent. Parlem de Muro, no? És la... Sí. Molts anys fa que estàs d'alcalde? Bueno, tinc que dir que esta és la quarta legislatura. Ja són 13 anys en estos en moments. acabar 16, no? En acabar 16, sí. Com veus Muro? Com està Muro ara? Jo el veig molt bé. Jo penso que Muro en els darrers anys, i no perquè hàgim estat nosaltres no gestionant, no? Però escoltant a la gent de fora, sempre diu que ha pegat un bot de qualitat important. Vull dir, Muro no té la mateixa visió de cara a la gent que ve a visitar-nos que tenia. I en això pues, hem tingut un treball continuat, hem tingut molta cura en les diferents infraestructures que hem anat generant i hem creat molts serveis que no tenia la població. Tinc que dir que ha tingut un creixement en els darrers anys de 2.000 persones. La població ha augmentat prou, Ha no? augmentat molt, ha augmentat molt. I molta gent de la comarca ha vingut a viure allí. Jo simplement dic que per algo serà, no? Perquè quan uno va a viure a un lloc és perquè es troba a gust, és perquè té els serveis necessaris per a dia a dia poder usar-los i després pues, té un gran ventall d'activitats culturals, esportives. Intentem treballar des de totes les vessants. I això pues, penso que ha fet a un poble com Muro pues, molt atractiu, no? A esta comarca. I per tant, jo el veig molt bé, estic molt devenit i hem de, donada la conjuntura econòmica, el mantenir-ho i seguir treballant en aquest camí. És de veres que ara l'economia no està tan bé, que hem de superar esta situació, però com este matí sentia, sempre en economia expansiva, mai en restrictiva. L'exemple d'Estats Units fa 5 anys tenia un problema econòmic tan dur com té l'eurozona i resulta que ell va emprendre un camí d'emprendedorisme clar. Avui en dia ja està dient-se que l'economia està creixent. Per exemple, en l'eurozona és tot el contrari. Estem fent una economia restrictiva, de retalls continuats, i això al final sí que crec que va ser perjudicial per a tots els que vivim en este territori tan gran, no? Per tant, nosaltres des de Muro anem a seguir apostant per les polítiques que ens han dut a on estem i que per tant no tenim que deixar de costat perquè pensem que al final són positives per a la població i per a tota la gent que viu en el nostre poble. Si sí, haguem mantingut aquesta entrevista fa, no massa, potser un any, 2 anys, t'hauria dit quins projectes, quines coses aneu a fer. Ara la qüestió dels diners, sobretot els que arriben des de les altres administracions, està complicat, però de totes maneres imagina que alguns projectes teniu en ment, esteu preparant. Quines coses són les pròximes que aneu a emprendre en Muro? Tu mateixa ho has dit. Nosaltres hem pegat un bot a nivell de projectes impressionant en els darrers anys. I ara en estos moments el que volem és treballar en l'estabilitat econòmica a nivell autònom. És a dir, estem treballant per a fer possible que sense tindre massa en compte les altres administracions, Muro puga sobreviure anys. I estem ara tirant endavant polítiques econòmiques per a ser cada dia més autònoms. Això és el projecte més important que tenim ara en estos moments. I després tenim projectes encetats que volem acabar com l'empedrat de Turballos, és a dir, és una pedania de Muro que estem tirant endavant pues, el a desentar-la i és un dels projectes que acabarem prompte, no? I tampoc es plantegem ara massa projectes a nivell d'infraestructures i de futur, sinó simplement l'anar a desentant allò que tenim. Puc donar-vos una primícia perquè este matí he tingut una conversa amb responsables del Ministeri de Foment i van arreglar-nos pues, ixe canvi de rasant que tenim a l'accés de l'autovia des de Muro, que venim reivindicant-lo des del mateix moment en què es va acabar i amb tota probabilitat en els El de propers la Venta a mesos Sant Antoni és el de la Venta a Sant Antoni una miqueta més per acabant, clar. I van arreglar-nos-lo. Pues, ixe projecte anem a tirar-lo endavant. Un altre projecte que hem acabat ara
i que també estàvem treballant, importantíssim, és que ja estem reutilitzant les aigües de la depuradora. Les empreses ja poden utilitzar aquestes aigües que ens venen de Font de la Pedra i que van ajudar-nos a tindre l'aqüífer molt més tranquil·let, anem a tindre un estalvi mediambiental important i energètic important. Després de 2 anys i mig treballant el tema, el fet de que en estos dies ja això estigui en funcionament és un altre projecte a tindre en compte. I no anem més allà, no anem més allà. És a dir, economia autònomament i després, en la mesura que puguem, pues anirem treballant alguns projectes, sempre i quan també des de l'Ajuntament els puguem dur endavant, perquè en estos moments no hem de confiar massa en la resta d'administracions, perquè francament estan mal. La Generalitat està molt tocada, la Diputació també, i puc posar un exemple. La Generalitat mos deu en estos moments a l'Ajuntament de Muro més de 600.000 euros i fa un any i 2 mesos que no ens ingressen ni un euret. Vull dir, clar, és una situació per a tindre en compte i això ens fa pues, ara treballar la vessant econòmica per a aconseguir dur endavant la població, com deia abans, d'una manera molt Els recursos autònoma, propis. evident. Tio, m'agrada sempre fer una pregunta, no? Estem en una situació de crisi global important. Així ja tenim la nostra situació especial pel canvi del model econòmic. A veure, què tenim que fer dia a dia? Quines coses, quina mentalitat tenim que posar en marxa per a veure com hi som d'esta i que les coses d'una vegada per totes ja comencen a canviar. És complicat el tindre una fórmula per a eixir d'esta situació i a més eixir d'avui per a demà. Però jo el que sí que aconsellaria a la gent és que el problema se'l farà d'ell en la seva totalitat. És a dir, si així no anem tots junts, serà impossible eixir. El que es pense que algú va a solucionar-nos el problema, pense que estem equivocats. I després, jo la via és economia productiva. És a dir, no n'hi ha una altra via. I treballar al màxim pues, per ajudar als emprenedors i saber un poquet quina economia és la que ens ha de fer forts. És a dir, no podem anar treballant conforme ho hem fet fins ara en una bombolla immobiliària que al final quan va explotar pues, sabem a on ens ha portat, no? Si som capaços de generar eixa economia productiva i saber en esta zona quines necessitats o per on podem anar, serà fantàstic. I tenim possibilitats. Així tenim tèxtil, tenim fusta, tenim ferro, metal·lúrgia, vull dir, podem treballar molt la indústria agroalimentària. Si som capaços de treballar en eixes vessants, al final eixirem d'esta situació i eixirem reforçats. I al final pues, el tindre la mentalitat de que hem de buscar equilibris. Vull dir, no podem seguir en una societat en uns desfases socials tan grans com estan produint-se en aquest moment. I aleshores haurem de pensar que alguna cosa hem fet mal. És a dir, si s'encaminem per ahir, per l'economia productiva i diversa, ajudant els emprenedors a tirar endavant projectes, jo crec que podem anar endavant. I de fet tinc un exemple. Estos últims dies, mirant com havia anat l'any 2011 en la població de Muro, pues, tinc que dir que hem crescut en 13 empreses més. I que en el 2011, en una situació de crisi, una població de 9.000 habitants, s'hagin implantat 21 empreses i sols 8 s'hagin donat de baixa, el fet de tindre 13 empreses més en un any en una població de 9.000 habitants és perquè és possible generar economia productiva. I ahir és on tenim que donar suport les institucions i oblidar-se d'altres coses que ens poden portar a caure una altra vegada i que no estan demostrades que no són massa bones per a totes les persones que viuen en un territori determinat. Pues en eixa... Dius que no és una recepta? Jo crec que sí. En eixa recepta es quedem. Moltes gràcies, Rafa Climent, per haver vingut a Pàgina 66 i t'emplacem a una altra entrevista d'ací uns mesos. Molt bé, tot un plaer i a la vostra disposició per quan vosaltres vulgueu.